consecutiu amb un pla formatiu per tots els socis. Aquest any hem acotat una mica més les formacions. En total en farem 5, dos més enfocades a temes de comercial i gestió del temps. Una més genèrica sobre Excel avançat i dues més enfocades a temes de sostenibilitat. Una de gestió empresarial sostenible i una última sobre packaging circular i temes de legislació. Moltes coses més. Us esperem.